I si fem recompte, el PI governa a 11 municipis de Mallorca. A banda de Llorenç Gelabert, Antoni Sales és ja batle de Costitx. Vial Mas, de Maria de la Salut. Joan Carles Bert, de Sencelles. Mateu Ferrà ha estat investit batle de Banyolbufar i Joan Ribot, d'Ariany. Xisca Mora repeteix a Porreres, Jaume Montserrat comandarà Felanitx. Salvador Femenies ho farà a Petra i Francesc Mestre a Sant Joan.